Marc i la Gisela, en Marc darrere la càmera, de Fenicurus, d'aquí de Cardedeu. I el Museu de Cardedeu ens ha encarregat que us expliquem algunes plantes silvestres comestibles. Així que bé, ara esteu en el nostre espai, que és un espai una mica particular, que es diu un bosc d'aliments. Bàsicament és una plantació, amb arbres, arbustos, plantes baixes, amb moltes plantes que són comestibles. Moltes les hem plantat, però també hi ha molta planta silvestre. I el que avui volem explicar-vos és presentar-vos algunes, fer-vos una petita introducció d'algunes plantes silvestres que es mengen i que les podeu trobar al bosc, al camp, a prop dels camins. Us explicarem algunes de les més habituals, de les més conegudes i que trobareu fàcilment als entorns de Cardedeu. La primera de la que us volem parlar és aquesta que tinc aquí al meu costat. Això, segur que l'heu vist moltíssim, és la borraina, també anomenada borratge, pa i peixet, pa amb i sucre, té molts noms. És una planta que hi ha zones de Catalunya i d'Espanya en què la sembren i la planten expressament als horts, amb una varietat que té la flor de color blanc, però que és el mateix. En tot cas, és el mateix, el nom científic és Borago officinalis, i es planten als horts perquè quan és la fulla tendra i acabada de créixer, fulla i tija i penca es mengen bullides. Per exemple, a Aragó hi ha molta tradició de menjar-la cuita bullida com a verdura. A les Terres de l'Ebre fan una variació que és aquestes fulles. Ara veieu les fulles, no sé si es veu bé, les fulles ara són rasposes i dures, però quan és tendra no és així de rasposa. I fregant-la, i després quan ja comença a tornar una mica més dura, fregant-la una mica amb un fregall, se li treu aquesta duresa per poder-la coure bullida. Però el que us anava a dir és que les Terres de l'Ebre tenen una recepta que ens agrada molt, amb aquestes fulles arrebossades, i s'hi posa una mica de sucre o una mica de mel i es menja com a postre o com a aperitiu. Li podeu posar dolç o li podeu posar, en comptes de sucre o mel, posar-hi una miqueta de sal, com uns bunyols de la fulla de la borraina. Després, quan creix i es torna la fulla, com veieu, més dura i rasposa, el que ens mengem en aquesta època de l'any són les flors. Veieu? S'estiren per aquí per la punta, aquesta ja està mig arrencada, però per exemple en podem agafar una altra, s'estira pels estams i això és el que es menja. Esclar, és molt decoratiu, molt bonic per posar com a decoració als plats, per afegir-ho a l'amanida i té un punt dolcet. No us imagineu un gust molt intens, però li dona un toc i sobretot dona un toc decoratiu als plats. I finalment, fins i tot la tija, ara aquesta època de l'any, que la tija ja és gruixuda i peluda, es pot tallar un tros de tija, agafaríem un tros de tija, es talla i amb un ganivet es pela. Se li treu tota la part exterior, tota la pela, que és on té aquesta zona més rugosa i peluda, i es menja l'interior, que és tendret i cruixent i té un gust que fa pensar en cogombra. Però bé, veieu que és una planta molt interessant, molt polifuncional i no oblidem que és molt bona atractora de les abelles. Aquestes flors que té fan venir les abelles i això ens interessa perquè ens pol·linitzin els fruits i les hortalisses. Aquí tenim una altra planta ruderal que es diu crèspol, o el seu nom científic és Diplotaxis tenuifolia. És una parenta molt propera de la ravenissa. La ravenissa dels camps que fa... Aquesta té la flor groga, però si veieu una planta molt semblant que té la flor blanca i que a vegades creix tot un camp sencer en què hi surt aquesta planta, aquella és la ravenissa, aquella és la Diplotaxis erucoides, i aquesta és la Diplotaxis
tenuifòlia. Fixeu-vos que la ravenissa es diu Diplotaxis erucoides. Erucoides vol dir semblant a la rúcula. I és que aquesta planta té un gust, una olor, igual que aquesta i la ravenissa, tenen un gust i una olor molt semblants a la rúcula i per tant es poden fer servir de la mateixa manera que faríeu servir la ruca o rúcula. Sabeu que els italians, per exemple, la fan servir molt en les amanides, es pot posar fins i tot per sobre de les pizzas, es menja crua i té un gust intens. Té un gust, com dic, com la rúcula, però més picant i intens. Per tant, doncs es fa amb els mateixos usos, però potser se'n posa una mica menys de quantitat, si el gust ens sembla fort, una mica picant. Se'n pot menjar la fulla, com deia, i també, això no ho hem comentat, se'n pot menjar la flor. La flor ara no està oberta, té 4 pètals, té un groc molt intens i, per tant, tota la inflorescència. Es pot agafar tota la punta de la inflorescència i afegir-la a les amanides o com a decoració dels plats. Dèiem que és una planta ruderal. Moltes d'aquestes plantes comestibles són ruderals. Ruderal vol dir que creixen a les vores dels camins. I això ens fa pensar que us hauríem de dir una petita advertència. Quan colliu planta silvestre per menjar-la, heu de triar molt bé d'on la colliu. Heu d'anar a indrets nets i, encara que estiguin sovint a prop dels camins, camins poc transitats, per evitar zones en què hi pugui haver hagut gent que hi passin amb gossos, que això seria un problema, i després també evitar les vores de carreteres per evitar la contaminació i també evitar els marges dels camps, perquè no sabeu si els camps els han ruixat amb algun tipus d'herbicida o insecticida que a les plantes els hi hagi pogut caure. Per tant, buscar llocs una mica més remots i nets que no siguin molt propers a la carretera. D'acord? I ara una planta que tots coneixereu segur, que és l'ortiga. L'ortiga quasi que la podem considerar una hortalissa a ple dret, en el sentit una verdura, una verdura. En el sentit que és molt bona com a verdura, es pot menjar de moltes maneres, la podeu menjar com si fossin bledes o espinacs, bullida, saltejada, la podeu fer amb truita, podeu fer quiche d'ortiga, i després potser una de les maneres més habituals de menjar l'ortiga és amb sopes d'ortiga o crema d'ortiga. Tot això es fa amb l'ortiga, té molt bon gust, com us dic, i no us ha de fer por. Hi ha gent que diu, però em punxaré. No. A veure, lògicament, quan es cull, s'ha de collir d'un lloc net, com sempre diem, i s'ha de collir amb guants, perquè quan la culls sí que et pots punxar. A no ser que tinguis facilitat per tocar-la, però s'ha de fer molt de compte i amb molta consciència i es pot agafar sense punxar-se. Però, generalment, si n'heu de collir moltes, més val que us poseu guants. Us poseu guants, la colliu, la renteu a casa sota l'aixeta amb els guants posats i després penseu que un cop a la que la poseu amb aigua calenta, a la que es cou, els pèls, que és on té la substància urticant, es trenquen i ja no pica. Per tant, no patiu que quan us la mengeu no us picarà la llengua. A part d'això, l'ortiga és molt interessant perquè té molts minerals. Llavors, per persones que estan anèmiques, per exemple, infusions d'ortiga o simplement menjar ortiga com a verdura és molt i molt recomanable. Així que l'ortiga us la recomanem de totes i, a més, totes dues ortigues. Hi ha dues espècies d'ortiga principalment. Aquesta que estem veient, que és la de fulla grossa, és la Urtica dioica, és l'ortiga major, però també podeu menjar de la mateixa manera l'ortiga petita, Urtica urens, que és una planta anual, que és de temporada. Aquesta no, aquesta surt cada any al mateix lloc i l'altra va variant, però que la trobareu, la petita la trobareu a vegades en els mateixos horts. Doncs es pot menjar de la mateixa manera, d'acord? Una altra que segur que reconeixeu és la rosella. La rosella també és comestible. Què se'n pot menjar? Doncs bé, la part més interessant de la rosella són les fulles. Però, malauradament, el que passa és que el moment adequat de menjar-se'n les fulles, no sé si pots enfocar aquí,
que es vegi la fulleta. El moment adequat de menjar la fulla és quan encara no té flor. Això passa amb moltes plantes silvestres comestibles que tenen fulles molt bones, però que en el moment que floreixen la fulla ja no és tan tendra, ja no és tan bona. Esclar, això representa una dificultat perquè moltes vegades les plantes les reconeixem justament per la flor, i és el cas de la rosella. Veiem que és una rosella quan fa la flor, però la gràcia seria saber-la reconèixer ja abans i poder-nos en menjar la fulla. La fulla es pot menjar com a verdura cuita, doncs igual que menjaríeu una bleda, o bé la podríeu menjar crua a les amanides, és molt bona també. Això és el que passa amb moltes silvestres, com dèiem, com reconèixer-les. Al final, aquest tema del reconeixement de plantes és una mica com aprendre un idioma. Un dia n'apreneu 2 paraules, un altre dia apreneu 2 paraules més, doncs el mateix. No intentar aprendre moltes plantes silvestres comestibles de cop, no aprendre'n 50 perquè no les sabrem reconèixer bé, sinó cada vegada anar-ne aprenent alguna. En tot cas, tornant a la rosella. Quan ja la rosella ha fet flor, en aquell moment encara en podem aprofitar una altra part, que és la flor mateixa. Els pètals, no la flor sencera, sinó els pètals, es poden aprofitar per posar-ne a les amanides. Però són molt fràgils, duren molt poc i ha de ser collit i menjat instantàniament. I finalment, quan ja fa llavor, la llavor que apareix continguda dins d'aquestes càpsules, sabeu que quan s'asseca la càpsula, a dins té les llavors i si l'agiteu així, fareu caure les llavors a la mà. Aquestes llavors són les que es fan servir en reposteria. En les pastisseries haureu vist que moltes vegades hi ha unes llavoretes negres que es posen per sobre dels pastissos o a sobre dels panets i són llavor de rosella. Per tant, la llavor també és comestible. Vet aquí la malva. Ara veurem una altra de planta molt corrent, molt coneguda, que la podeu veure creixent també a la vora dels camins. La malva la reconeixereu per aquesta mena de fulla que té, aquesta forma de fulla, i també la reconeixereu per la flor. La flor, la veieu aquí sota, està florida, és molt característica, veieu que és molt bonica també, i bé, les malves n'hi ha de diverses espècies i totes elles són comestibles i són força interessants també. Quan encara no han florit, especialment, les fulles acostumen a ser grosses i força tendres. Les fulles, encara ara ens les podríem menjar. Les fulles més petites, que són més tendretes, les podeu menjar tal qual en les amanides, posada per menjar crua en l'amanida. Clar, fixeu-vos que estem citant diverses plantes silvestres dient que es poden menjar a l'amanida. Normalment el que us heu d'imaginar és que no ens faríem una amanida només de malva o només de fulla de rosella o només de crèspol, sinó que el que fem són amanides variades, en què hi ha una miqueta de cada cosa. I així no hi ha res que tingui un gust massa fort o una textura massa dominant. La malva és una mica peludeta, però en canvi té un gust molt suau. En canvi, la fulla més grossa, potser ja no tan adequada per menjar crua, sí que és una verdura excel·lent. La podem menjar cuita com a espinac, simplement. Té una textura lleugerament mucilaginosa que fa que sigui molt adequada per gent que té problemes de digestió. I ara, en aquesta fase en què ja fa flors, també és molt interessant menjar-ne les flors. Les agafeu així senceres i les poseu crues. Sempre les flors sempre es mengen crues, doncs com dèiem, com en altres casos, en l'amanida o per fer de guarniment als plats. No tenen un gust molt intens, però fixeu-vos quina bellesa de flor. Si l'afegiu als plats, doncs dona un color i una intensitat i una varietat als plats molt interessant com a ingredient. Fins i tot la malva, quan ja els pètals han caigut i es crea un petit fruit que, ara us ensenyaré, fa una mica una càpsula, la veieu aquí, aquesta càpsula? Després aquesta càpsula es consolida i fa un petit fruit, però així petitet,
que se n'hi diuen popularment formatgets, i la gent, els nens, se'ls menjaven, agafaven això sencer, la càpsula sencera amb el fruitet, i se'l menjaven. I per tant ja sabeu que si aneu pel camp i veieu malves, podeu menjar-vos en els fruitets. Fins i tot, no sé si us fa gràcia, n'agafeu uns quants i els poseu com a aperitiu. Sí, aprofitem que aquí al costat hi tenim una altra planta que pot ser molt grossa. Aquí en tenim un exemplar petit, però es pot fer molt gros, es pot fer més alt que jo, més d'1,5 metres, i és el card marià. Veieu que és un card que punxa. Aquest card, hi ha moltes menes de card, però aquest és reconeixible pel color de la fulla, fixeu-vos, que fa unes aigües blanques, i hi ha tota una llegenda relacionat amb què es diu card marià, perquè aquestes taques blanques serien de la llet de la Verge Maria. En tot cas, és una planta que s'ha estudiat i té moltes propietats medicinals. Si us interessa el tema medicinal, doncs podeu investigar una mica. Pel que fa a la comestibilitat, quan és tendre, és a dir, quan acaba de sortir, no ara en aquesta fase, quan acaba de sortir, té unes fulles bastant grosses, però encara bastant tendres, que sí que punxen les vores. Les vores és on tenen les punxes, però encara és tendre. Llavors, es poden collir les fulles en aquella fase que són tendres i es retalla, com que el centre no punxa, es retalla tota la vora i es fa servir com a verdura. I és bona i és tendra. Després, quan ja està en aquesta fase com ara, que ja ha fet la tija floral i ha començat a florir, ja no ens interessen les fulles perquè ja es tornen dures. Però, en canvi, que sapigueu que això no deixa de ser una carxofeta i es pot menjar com a carxofa. I la gent s'ho menjava. Però, esclar, porta molta feina perquè està ple de punxes i se li han de treure, s'ha de pelar i treure-li totes les punxes del voltant i ens quedem amb la part central. I té un gust ben bé com de carxofa i és molt bo. I finalment també, perquè ho sapigueu, quan fa flor, els estams de la flor, mira, aquí en tenim, al costat en tenim una, Marc. Podem enfocar cap aquí i veureu això d'aquí. Això és una flor de card marià. Llavors, ara podríem agafar aquesta part d'aquí, que són els estams de la flor, estirar-los i els posaríem amb aigua. Els deixaríem unes hores amb aigua i aquesta aigua després es pot fer servir per quallar la llet i fer-ne mató o formatge. Així que ja veieu, us hem ensenyat aquí unes quantes plantes que són molt i molt polivalents. A la vora de torrents i rieres veureu que a vegades hi surt aquesta planta que es diu nyàmera o pataca, i que, de fet, no és nativa d'aquí, però s'ha silvestrat. I és interessant perquè té uns tubercles comestibles d'un aspecte que fan pensar... provarem d'arrencar-ne una, a veure si surt bé. Normalment es cullen a l'hivern, no ara, aquesta època, ara estem a la primavera, i a l'hivern és quan es collirien, però ja veieu la forma que té. Es cullen a l'hivern quan la planta ja no té verd, s'ha assecat completament. Fixeu-vos que la forma que té és com una mena de patata bunyeguda. I té un gust, curiosament, semblant al de la carxofa. Es menja igual que menjaríem una patata, és a dir, es pot fer fregida, bullida, estofada, barrejada amb moltes altres verdures, se'n pot fer truita, la nyàmera. De fet, ara, últimament, els restaurants sembla que l'han redescobert i la valoren molt, encara que per molta gent gran estava associat amb un menjar de postguerra. Aquesta planta és bastant reconeixible, sobretot en la fase de la flor. Ara veieu que la planta, les que veiem en aquests moments aquí, fan un parell de pams d'alt, o màxim mig metre d'alt, ara a la primavera, però anirà creixent al llarg de l'estiu i arriba un moment que fa tranquil·lament 1,5 metres d'alçada, ben bé, i en aquell moment fa una flor que és una mena té un aspecte com de
petit girassol. De fet, és una planta que és de la família del girassol, es diu Helianthus tuberosum, Helianthus igual que el girassol. I aquí veurem una de les nostres preferides, la viola boscana, la violeta. El nom científic és Viola odorata, o hi ha altres del mateix gènere viola. N'hi ha que tenen la flor, sabeu, segur que n'heu vist, del bosc, la violeta, que és de color violeta, però també n'hi ha que tenen la mateixa flor petiteta, que és de color blanc. Ara no està florida, floreix molt a principis de la primavera, finals d'hivern, principis de primavera, però sí que podeu veure la seva fulla, que és molt reconeixible, així bastant en forma de cor. A nosaltres ens agrada especialment perquè també tota ella és comestible. La fulla és una verdura, es pot menjar cuita. Quan és tendreta, les fulles més jovenetes, més tendres, que tenen un color més clar, es poden posar les amanides, crua, i la flor, evidentment, també és comestible. Segur que heu sentit a parlar de les violetes confitades, o n'heu vist alguna vegada, que són unes delicatessen de pastisseries o de confiteries molt especialitzades, que són molt difícils d'elaborar, la viola, la flor confitada, i tenen un valor, no? La flor es pot posar també a les amanides, com a guarniment dels plats, és dolceta i té aquesta olor tan intensa que tenen les violes, molt característica. Al costat, justament, ens hi creix la tarongina, la Melissa officinalis, que també és una planta especialment interessant per l'olor que té, tan fantàstica, aquesta olor cítrica que permet fer-ne unes tisanes magnífiques. També alguna fulla tendreta la posem a l'amanida, però no es pot abusar perquè la textura que té és una mica peluda. I aprofitarem també, no gaire lluny d'aquí, aquí tenim una altra planta interessant, una altra planta silvestre interessant, que és el plantatge. Fixeu-vos, de plantatge del gènere Plantago n'hi ha diversos. Aquest és el que es diu Plantago lanceolata, que té una fulla prima i estreta i llarga, com una llança, d'aquí vindria el de lanceolata. També n'hi ha d'altres que tenen la fulla ampla i arrodonida, però el que caracteritza el gènere Plantago, que les fa reconeixibles, és la forma que té dels nervis. Fixeu-vos que té uns nervis longitudinals, no són uns nervis ramificats amb un nervi central i diversos que hi van a parar, com moltes altres fulles. Fixeu-vos, per exemple, aquesta, que és una fulla de groseller, té un nervi central i es ramifica amb nervis laterals. En canvi, fixeu-vos, ara veiem el revers de la fulla del Plantago, com té diversos nervis que pugen longitudinalment. Això és característic d'aquest gènere del plantatge. El plantatge té moltes propietats medicinals també, i des del punt de vista de la seva comestibilitat, doncs fixeu-vos, aquestes fulles tendretes es poden menjar a les amanides, les fulles petites i tendres. Fulles més grans també com a verdura. I té una cosa curiosa, que és les seves espigues. Aquestes espigues, ara que encara són tendres i acabades de sortir, fins i tot quan són una mica més verdes, es poden trencar i es poden rosegar i tenen un gustet curiosament semblant al d'un bolet, el d'un xampinyó. Per tant, també es poden afegir les amanides si us fa gràcia. Això seria una mica la curiositat. I per acabar, conclourem amb una planta molt comuna, que segur que també tots la teniu molt vista, que és el fonoll. El fonoll, molt reconeixible també per aquesta fulla tan dividida que té, que sembla com una ploma pràcticament, i que sabeu reconèixer molt bé segur quan té la flor, aquella inflorescència, de moltes floretes grogues, en forma d'umbel·la, és la família de les umbel·líferes o apiàcies que es diu, i es diu umbel·la, el conjunt, la inflorescència que té, que sembla com una forma d'ombrel·la, en realitat. Per cert, de tota manera, que encara que dic que és molt reconeixible i que tots la coneixeu, qui no la conegui, compte, perquè aquesta família, al mateix temps, també us haig de dir que té algun component tòxic.
altres plantes de la mateixa família són tòxiques. Per tant, heu d'estar-ne segurs. Sí que és molt conegut el fonoll i una manera de reconèixer-lo fàcilment és trencar-lo, ensumar-lo, fins i tot no cal trencar-lo, el podíeu fregar i ensumar, i si el trenqueu el podeu tastar. Tant l'olor com el gust és lleugerament anissat, dolcenc. Per tant, es reconeix, abans de tastar-lo, primer l'ensumeu, que fa aquesta olor característica com d'anís, i si el tasteu i així té un puntet dolcet. El fonoll es pot menjar, com ja sabeu, la fulla més tendra es pot posar a les amanides, es pot posar per donar gust als plats, té un gust intens, com diem, un gust fort, anisat, per tant, si no us agraden els gustos molt forts, modereu la quantitat que en poseu. També es pot fer assecar la fulla i guardar-la, i llavors es pot afegir en els plats com a condiment un cop sec. Per exemple, per condimentar peixos, queda molt bé fer servir el fonoll. El mateix es pot fer amb la flor. Quan ja tenim la flor, aquesta flor groga, la podem fer assecar i després fer-la servir per condimentar els plats. La fulla seca i la flor seca no tenen exactament el mateix gust. Fan pensar, són condiments que es podrien fer servir diferent a la cuina. Fins i tot la llavor, a la fase següent, quan tenim les llavors de fonoll també es poden fer servir en pastisseria, per exemple, o com a condiment. I tenen un gust encara més intens. Mira que els que som de Cardedeu, el gust típic del borrego ve donat per unes llavors que són ben bé de la mateixa família que la del fonoll. Es podrien fer borregos amb llavors de fonoll. Per tant, aquesta és una planta que en els entorns de Cardedeu hi creix moltíssim i que us convidem a fer servir en els vostres plats. I amb això acabarem el nostre cicle de plantes silvestres. Com heu vist, algunes d'elles són plantes que creixen a les vores dels camins, a les vores del camp, en indrets una mica assolellats, a proximitat del bosc. Però també poden ser plantes que fàcilment poden aparèixer sobtadament en el nostre hort o en el nostre jardí. Potser ara que les coneixem una mica, deixarem de considerar-les necessàriament males herbes, perquè sabem que tenen moltes utilitats i sabem que les podem aprofitar pels nostres plats. De la mateixa manera, comentar-vos que ja heu vist que n'hi ha algunes d'elles que són plantes que viuen diversos anys i per tant rebroten de la mateixa arrel. Vol dir que un cop les tingueu localitzades podeu anar sempre al mateix lloc i sabeu que hi sortiran, i n'hi ha d'altres que no, que són plantes de temporada. Per exemple, la rosella. El fonoll surt més o menys sempre aquí. La rosella l'haureu de localitzar i sabreu que per aquella zona en sortiran, però no serà el mateix individu, no serà la mateixa planta, no estarà exactament en el mateix punt. Per tant, us convidem a passejar pels voltants de Cardedeu, descobrir quines plantes hi ha a l'entorn i gaudir-les.